En el cas del quadre, sigui per la narració, per l'argument, sigui per la forma en què està tractat, sigui pel motiu que sigui, és un dels contes que els lectors, en general, sempre m'han dit, aquest m'ha agradat sobretot, no? I després n'agraden d'altres, però sobretot aquest és el top 10 de la colònia hidràulica i altres contes. I el quadre, tal com ha dit abans el Ferran, és el meu homenatge particular, si se li vol dir així, a la pintura expressionista d'Edvard Munch, el Crit, que per mi és una pintura que a mi m'apassiona. I puc estar-me, no diré que pugui estar-me hores, perquè tampoc és qüestió d'estar parada, com que no tinc possibilitat d'anar al museu per veure-la, tampoc és qüestió d'estar parada davant la pantalla del portàtil mirant-me-la, no? Però la veritat és que a vegades me l'he estat mirant i mirant i mirant, i sobretot quan ja em vaig posar a escriure aquest conte sí que em vaig estar intentant absorbir-la al màxim, i és d'aquelles pintures, com passa també a vegades en novel·les, en llibres en general, que quan més te la mires, més descobreixes de cop i volta petits matisos que no havies vist. Dius, home, si això hi era, no? L'última vegada que ho he mirat això ja hi era, però de cop i volta veus un detall, un matís, un color, alguna cosa. I això, que ja dic, a mi també em passa amb novel·la, conte, teatre, el que sigui. De fet, el recull, com ha dit ell, té el quadre, que és el símil, el joc que faig amb el Crit de l'Edvard Munch, la colònia penitenciària, que seria la versió que jo he fet és la colònia hidràulica, la colònia penitenciària és de Kafka, i l'altra és el retrat de Dora Grau, que es correspon lògicament al retrat de Dorian Gray de Oscar Wilde. Doncs quan em trobo amb obres d'aquestes, jo sempre penso que això algun dia sortirà. No sé que m'ha impactat el suficient com perquè després això aparegui en alguna obra meva, en algun conte, d'alguna manera. I en el cas del quadre, per explicar una miqueta de què va aquest conte, i després si voleu anem entrant amb altres, senzillament el que hi trobem és el protagonista que li passa exactament el mateix que em passa a mi davant d'aquesta pintura, que l'apassiona, que el té fascinat aquella pintura, fins al punt que aquest protagonista, que és un vigilant d'un museu, arriba un dia en què diu, de fet, el relat precisament comença, i amb això per tant no us desvetllo res, diu, vaig entrar al quadre per satisfer la meva curiositat. El que fa el vigilant del museu és entrar al quadre. M'apassiona tant que jo vull estar dins d'aquest quadre. I aleshores ell entra dins del quadre. Com podeu comprendre, en aquest conte el tractament que hi faig és purament de fantasia. Hi ha un puntet de terror, perquè clar, el que hi troba ell dins del quadre ja us ho trobareu vosaltres si el llegiu. Amb un quadre que és el Crit, evidentment no precisament són flors i violes, i a partir d'aquí ja ho deixo aquí, i si el llegiu ja mireu el que és. Però el joc que faig és senzillament aquest, d'entrar dins del quadre i a partir d'allà viure